pongo aquí. Me pongo aquí. No puedo pusicar aquí. No me empujes que no te echa nada. ¿Vale? No para que me acompañes que no soy tonta. Oye, que me voy a poner aquí nada más. Que no me empujes, que me voy para allí. O también me tengo que meter aquí dentro. ¿Para allí o para adentro? Aquí. Ahí dentro no, vaya para adentro, por favor. Que no me empujes, oye, que no te estoy haciendo nada. Oh. Luego me vas a pillar de qué. ¿Qué he hecho yo? ¿He hecho algo malo? ¿Y qué tal bulen yo? ¿Eh? Joder, como si yo hubiera hecho algo malo. Brava manazos y merdas. No me puedo poner aquí donde está esta gente. ¿Me puedo poner? Vale, pero aquí me puedo poner, que es donde quería ir. Y me has metido para aquí dentro. Aquí puedo, dale. Aquí. Por aquí no pasé, hacia allá. Bueno. Por aquí. I un desgraciat d'ells diu, ja la pillaremos. Què sembla això? Sense fer res. Només perquè volia tirar enrere. Mare que els va parir.
i amb mi. I m'ha parlat molt bé, les coses com siguin. Ara vaig a donar la volta a veure si puc entrar per a un altre lloc, que ho dubto que em deixin. I de mentre me fumaré un cigarro. Aquí tenen el control perquè no passin cotxes. Tampoc m'han deixat anar a comprar, que volia comprar unes coses, i tampoc m'han deixat. Ara vaig a veure si em deixen entrar per un altre lloc, que ho dubto, perquè no es deixen. Però bueno, ho intentarem. Mentre vaig caminant i vaig ensenyant el paisatge, no és gaire maco. Hi ha la part nova, que és on t'ha vist jo, i aquí hi ha la part vella. Ja ho veieu. Bueno, vaig a fumar-me un cigarro mentre arribo a veure si aquesta gentussa em deixen passar o no em deixen passar. Que ho dubto, però bueno. Allá vamos. Algo està passant, que sento cridar a la gent. A lo millor estan carregant, no m'estranyaria. Bueno, estic per l'altra banda. Aquí no n'hi ha tants, estan tots per la banda de davant. Tenen feta la barrera. Trobo que encara són poca gent. Haurien de ser més gent. Així no arribarem mai enlloc. Tindríem que aprendre de Vic, de lo que va fer Vic ahir. Hi ha càmeres, no sé si són càmeres nyordes, segurament, perquè està tot infectat de nyordos, les televisions i tot, la televisió catalana ho és, de nyorda ja. Ara passa el fill de puta de l'Abascal, ara passen els cerdos del Vox. Carmen, Carmen, què fas? Mira, ara vaig a dinar, vaig a portar el 22 amb l'Helena i amb els fills. I clar, hem d'anar a dinar puntuals perquè també marxen puntuals. Ja, però si no es deixen passar, a mi no m'ha deixat passar. Volia anar a comprar aquí en el... no m'ha deixat passar. I a més, va fer així.
Sí. I ell era, no m'empujes, i que no s'ha hecho nada. Ho tinc tot gravat aquí. Sí. I després ha vingut mentre aquest bando i venia un altre en plan xulo. I agafa i anava cap a mi i el seu company l'ha parat. I dic, vés-te, i ha vingut cap a mi, molt amable, va dir, se m'ha dirigit en català i m'ha dit, per favor, aquí no pots estar. Hòstia. Però aquell ja anava d'una altra manera, passa que el seu company l'ha parat. Bueno, vaya. Bueno, nena, es veiem. Ja han passat aquells cerdos per aquí? Sembla que desfilen, que comencen a desfilar. Tindran que desinfectar els carrers. Allà més dalt està ple de furgons policials, dels Mossos d'Esquadra, no sé si us veieu, a l'altra cantonada de la Cera. Vaig a ficar-me més a dins a veure què passa. Si em deixen o no em deixen, vés a saber què. Els veieu, els furgons policials? Està tot el passeig blindat amb furgons dels gossos rabiosos. I la premsa aquesta no sé quina merda són. Entremig de tant de cerdo pel passeig veig una cosa bona. El cartell de Junts. Perquè després també està el cartell del traïdor aquell, del Junqueras. Jo també porto la meva mascareta, me l'he canviat avui per l'ocasió, he deixat la quirúrgica i m'he posat la de la independència, mireu-la. Bueno, sembla que això ja s'acaba, la gent es retira i anem. Als carrers bueno, me'n vaig, que això ja s'ha acabat, me'n vaig cap a casa. Espero que us hagi semblat interessant. Adéu.